Escola de Barcelona! Dònec! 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 Santa Eulàlia! Santa Eulàlia! Santa Eulàlia! Per Santa Madrona! Barcelona! Bons patricis catalans, per fer un petit resum, la vida de Sant Jordi. Sant Jordi, o més aviat dit Jordi, personatge nascut a Diòspoli, actual Lot, Israel, fill de Geronci, oficial romà destinat, i de Policrònia. Jordi s'allistà a l'exèrcit romà seguint les passes del seu pare i als 30 anys el destinen a Nicomèdia com a tribú, formant part de la guàrdia personal de l'emperador Dioclecià. L'any 303, Dioclecià ordena una persecució contra els cristians i Jordi es nega a actuar, declarant-se cristià. Dioclecià ordenà llavors la tortura de Jordi i la seva mort. El seu martiri va durar 7 anys i Jordi haurà mort i ressuscitat per 3 cops, cremat, tallat en 2 i finalment enverinat. Catalunya manté amb Jordi una relació molt especial. Intervé en batalles amb el comte Borrell II, amb Jaume I i és invocat igualment pels almogàvers. Pere I d'Aragó, a la batalla d'Alcoràs, on es reconquesta Osca, li deu la seva victòria. Des de llavors és patró dels cavallers catalans i aragonesos. Faig també esment ara a la Constitució del 1456, on es declara Sant Jordi patró de Catalunya. Ara, ujats, que us fa home saber, de part del Serenísimo Senyor Rei de Navarra, infame Governador General d'Aragó e de Sicília, l'Octinent General del Principat de Catalunya, que de present se celebra en aquesta ciutat, si ha estat lo dit rei senyor l'Octinent, suplicat que, atès que lo gloriosíssimo sant mossèn Sant Jordi és patró i advocat del senyor rei, avui benaventuradament regnant, i de tot aquest principat, qui fa per figures i armes lo dit gloriosíssimo sant. Manàs córrer i observar cascun any lo dia de la celebració de la festa d'aquell, i per la gran devoció que lo dit senyor rei porta al dit gloriosíssimo sant, i encara per condescendre a la dita suplicació amb acte d'acord i aprovació d'aquella, fent d'això Constitució, si ha estat proveït, estatuït i ordenat que la dita festa sia cascun any colta, per observació de la dita Constitució i acte d'acord, manar lo dit senyor rei l'Octinent que la dita festa de Sant Jordi que es deu celebrar a 23 del present mes d'abril és en après cascun any en semblat dia, sia per totes les persones de qualsevol grau o estament, colta i observada de totes faenes temporals, així pròpiament com lo dia de diumenge, i guardi cascun de fer el contrari, per quan acarà la gràcia del dit senyor rei, i incorre les penes
que incorrent los contrafaents a les Constitucions de Catalunya, capítols i actes d'acord. El rei Joan, 17 d'abril de 1456. És per això que avui, 22 d'abril, vespre de Sant Jordi, celebrem el nostre sant, el nostre patró. Recuperem també una vella tradició que el 1714 va desaparèixer, com són les lluminàries, on tothom, per rebre en aquest Sant Jordi, encenia espelmes, atxes, torxes, als balcons, terrasses i finestres de tot el país. Per això, per començar a recuperar la nostra història, la nostra veritable història, us convidem a tots a encendre aquestes espelmes i a continuar la tradició d'oferir una rosa a la vostra parella. Per això jo us demano solament que crideu amb mi: Sant Jordi! Viram, viram! Sant Jordi! Viram, viram! Sant Jordi! Viram, viram! Sant Jordi, que amb les espelmes que encedim aquesta nit i en la foscor de la nit ens il·lumini cap a la llibertat de la nació. Visca Catalunya! Viva! Segadors, companys. Digue'l. Descobrim-vos! Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de fals, bon cop de fals defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Esmolem ben bé les eines, bon cop de fals, bon cop de fals defensors de la terra, bon cop de fals, que tremoli l'enemic, en veient la nostra ensenya, com fem caure espigues d'or, quan convé seguem cadenes, bon cop de fals, bon cop de fals defensors de la terra, bon cop de fals. Cobrim-vos! Bueno, te la cua. No, el que dic és que quan passa de la gent de la meva generació, la que van ser nens als anys 50, primers dels 60, doncs estàvem...
amagat excursions. Solo 3 euritos. A 13 elegir aquí todos los colores. Mamá, pues si te pelean algo los juzgados, sí, con mi permiso, ¿vale? Ahora te digo que se pierda, Mamá. Gallines per l'ànima, llibres que ara pot tenir dedicats pels seus autors. Uy, pero si aquí es imposible moverse.